Després venen els liberals. Tots aquests són els que ja no fan treball que no els agrada, sinó que fan treballs que els agrada. El primer treball que pot agradar és no fer res, que estan a l'atur. I això tenim tot el dret del món. Hi ha una mentalitat, una mítica de que el treball dignifica l'home. Això es fa de totes vistes, que no treballen res, sent de bestieses d'aquestes, però així. No, el treball no dignifica ningú si no és una cosa que t'agrada, si no és una cosa que la majoria de treballs no. Treballs vull dir els utilitaris. Després hi ha el senyor que pinta, el senyor que fa art, el senyor que es dedica a cosa artística. Aquest senyor seria, evidentment, un senyor que fa el que vol i per tant cobraria un salari. Però no es faria ric mai. El que no pot ser és que un senyor faci les dues coses. Com per exemple el ministre Borrell. Fa 4 dies, exministre Borrell d'Economia, va sortir a la tele amb tota la cara dura, amb un judici que li estan fent ara, on deia que un col·laborador seu havia estat entrampat perquè feia trampes a la borsa. Ell va reconèixer en el judici que havia fet inversions a la borsa seguint els consells d'aquest senyor. Com si fos la cosa més natural del món. Un ministre s'aprofiti que té un subcàrrec que sap de la borsa per fer inversions. I ho deien tota la cara, i no, i a més no van sortir gaire bé aquestes inversions. Doncs cada tant panxo, no sé, un senyor ministre que es dediqui ministre. Si té diners que els administri una caixa i quan acabi de ser ministre que els informi els beneficis corresponents. Però no. Igual que un metge no ha de tenir una granja de porcs, no pot estar res, que tenen inversions en porcs, en cavalls, en no sé què. No. O et dediques a fer de metge, et dediques a les persones, llavors tens un salari digne, però no més, o et dediques a fer negoci, llavors te'n vas a la mina, a la fàbrica, o fas d'empresari i llavors guanyaràs diners. Bé, tot això, els serveis públics, evidentment, els mestres, tot això, són societat liberal. I una altra cosa interessant és la famosa separació de poders entre legislatiu, executiu i justicial és absolutament impossible. Heu posat un govern de Catalunya, un jutge i un Parlament, perquè avui en dia el govern d'Espanya no el formen els presidents, estan els banquers. És a dir, quan neguen aquesta separació de poders, que hauria de ser, seria fantàstica, són els grans banquers, van a més al botín que al Zapatero. I quan va haver la crisi, no es va caure els collons a terra, el dia que va veure que el senyor Zapatero no va baixar de collons davant del botín, a preguntar-li què s'havia de fer, és horrorós, és exactament el contrari. Llavors el Zapatero està a les ordres del botín, el botín mana tant en el legislatiu com en l'executiu com en el d'això. Per tant, corrupció generalitzada, impossible fer-hi res. La municipalització de la terra és un tema preciós. Em sembla que aquest senyor, Henry George, ha fet tota una teoria explicant això, basant-se en això. La terra no pot ser privada, perquè la terra no és el producte del treball de ningú. La terra no està donada. És il·lícit expropiar, dir, aquesta terra és meva. Jo puc viure aquella terra, jo puc tenir els fruits d'aquella terra. Tot això molt bé, però la terra no és mai meva. Per tant, Agustí proposava la municipalització de la terra, amb un impost progressiu per als propietaris actuals els hi costés més ser propietaris que llogar aquella mateixa terra. Amb això, tot això us ho estic explicant molt ràpid, però perquè entengueu que les propostes de l'Agustí són realment revolucionàries. Una altra cosa que acaba és la burocràcia. A ell li agradava fer amb dues R's, perquè està matant avui en dia, les coses interminables, els papers, els funcionaris. Penseu que la carrera, això de fer oposició, és tot un sistema pervers. L'administració és un càncer que a poc es va menjant a la societat. És a dir, xupa molt i no dona res. I això és l'administració, en general. Cuidado, hi ha persones estupendes, jo he estat dintre l'administració, no perquè sigui estupenda, però vull dir, a dintre l'administració, fent el seu esforç i treballant tant. Però l'administració com a conjunt és un mecanisme pervers, tal com es va contratar. Les oposicions són un mecanisme superpervers. És estúpid tant que examinen com que s'hi presenten. És horrorós. Tot això amb l'Agustí s'acaba. Hi ha els mecanismes. I quina és la manera intel·ligent d'actuar? La manera ell proposava la no violència intel·ligent i activa. Amb això es va fer polimerda amb els xirinats. Es van entendre, es van trobar i es van fer molt campanya. I en què es basa la no violència intel·ligent i activa avui en dia? En dues coses fonamentalment. Assemblees, microassemblees, assemblees de base. No grans assemblees manipulades i manipuladores. Petites assemblees. Assemblees de veïns, i constituir arbres d'assemblees. I després l'altra cosa és la telemàtica. Avui en dia tenim un instrument fabulós, que és l'internet, que ens permet treballar sense problemes de distància i per tant intercomunicar-nos d'una manera que era impensable abans. Això són armes per utilitzar des de la no violència intel·ligent i activa i fer el canvi que ens cal a tots, fer el canvi de constitució. Això com a nivell general. I això no nega que particularment o localment es busquen solucions per treballar i per fer més agradable la vida i l'economia del lloc i d'això, que a més el que em sembla que explicar. Jo acabo aquí i després, si voleu, doncs hi haurà diàleg o